Ventalls de paper és la història de Clara, una jove de 18 anys a la que li agrada tocar el piano, li agraden les teles boniques, sap cosir, té una gran relació amb la seva àvia i li agraden els ventalls de paper. Li agrada fer ventalls de paper per a matar el temps, els dies de pluja, per a matar l'avorriment, per a reflexionar i, en definitiva, per a trobar un poquet el seu lloc en el món. Clara és un personatge que ha superat un problema d'anorèxia i que ha resultat al llarg d'uns anys molesta per a tot el món, sobretot per a ella mateixa, que està constantment reflexionant com és sentir-se observada, observant-se i buscant un poquet quin serà el seu destí. Que escric. A més, tenia ganes de trencar un poc i sobretot el tòpic de que els joves són meninfots, de que no fan res, que tenim una joventut que no es preocupa per res, que és decidiosa. Jo treballo amb joves cada dia, soc professora de la universitat, soc també mare i tinc fills adolescents que jo pense que s'interessen per tot, per l'educació, per la llengua, per la política, joves que s'impliquen en partits polítics, que reivindiquen la nostra identitat i també que reivindiquen sobretot les nostres tradicions i la nostra música.